El Programa Municipal d'Acció Social i Acompanyament Socioeducatiu en el Lleure per a Joves i Adolescents, el Districte Jove, compleix 20 anys. Aquest divendres la plaça del Progrés s'ha vestit de festa amb nombroses activitats i actuacions musicals per commemorar l'aniversari. Una plaça amb un skatepark a una banda i diverses actuacions musicals i de discjòqueis a dalt de l'escenari. Algunes propostes ideades pels propis joves del Districte Jove. Hay viernes lilas en los que nos orientan hacia el feminismo y de verdad, o sea, me encantan. Son muy liberales, le puedes contar de todo y de verdad, o sea, estoy muy orgullosa de haber encontrado este espacio, la verdad. Hay algunos extranjeros que sus padres no les pueden ayudar en muchas cosas de los deberes y todas esas cosas porque o no entienden o no sé y encuentran toda la ayuda ahí. En el colegio no te pueden dedicar todo el tiempo. En cambio, por ejemplo, en la Casa Bauman, en el BIT, pues entonces te dedican tiempo, hacen reuniones contigo para saber cómo vas en el colegio, todo eso. Eso a veces no lo encontramos en casa, pero lo encontramos en el SPLAI. Des dels inicis, ara fa dues dècades, el Districte Jove es basa en la presència al territori i el contacte directe amb el jovent a través de personal especialitzat. Segons fonts municipals, el programa s'ha consolidat com una política pública d'intervenció educativa de qualitat que permet atendre els joves de forma integral, treballant la capacitat crítica, la participació, el reconeixement social i el compromís, així com la transmissió de valors de ciutadania. Digamos que los educadores sociales llegan a hacerse un amigo personal en el cual pueden confiar y decirle sus preocupaciones. Creemos que eso es la clave del Districte Jove y allí es donde podemos saber las preocupaciones, tanto personales, cuestiones de familia, cuestiones de género, cuestiones de sexualidad. El Districte Jove s'organitza des dels espais joves de la Casa Bauman a Can Anglada i a Can Parellada i en dos espais més de Sant Llorenç. Només el 2017 el Districte Jove va tractar amb més de 7.000 joves i més de 1.500 persones van participar en activitats proposades per elles mateixes.